Saps que Israel utilitza l'aigua i l'energia com a arma de guerra contra Palestina? Universitats en Palestina i Enginyeria Sense Fronteres hem ideat un dossier que explica el control que exerceix Israel sobre els subministraments bàsics de Palestina. Es destaca la utilització que Israel fa dels recursos naturals per sotmetre el poble palestí i també amb un afany propositiu quines són les coses que nosaltres podem fer des d'aquí i en aquest cas nosaltres que som comunitat universitària com podem actuar. Universitats en Palestina surt de la desesperació davant de la inacció que estaven tenint les nostres universitats enfront a aquest genocidi a Palestina per part de l'estat d'Israel i el fet de que existeix una gran col·laboració entre les universitats europees i l'estat d'Israel. Des d'Enginyeria Sense Fronteres sumem esforços a altres col·lectius que lluiten contra el genocidi a Palestina. Ho fem amb la lluita per el dret universal als serveis bàsics. Aquest dossier l'hem anat repartint a les universitats, però el pots trobar a la nostra pàgina web a Enginyeria Sense Fronteres.